velada que jo penso que esteu gaudint moltíssim, a que sí? Bueno, us presente a Encantus, que va néixer la tardor de l'any 2022 i són un grup de dones que estimen la música amb una llarga experiència coral i de formació musical i que desitgen enriquir el panorama musical coral valencià amb una proposta personal i genuïna. Són molt eclèctiques i molt dinàmiques, ja ho veureu, i els atrauen els reptes i els encanta nodrir-se de noves experiències artístiques, aprendre, evolucionar, gaudir fent música en grup i compartir-la amb el públic són els seus objectius, així com visibilitzar la figura de la dona compositora, lletrista, al llarg de la història de la música coral. Avui, sota la direcció de Nerea Benavent, ens oferiran 3 peces que esperem, i elles esperem també, que us agradin. La primera serà Terre Neuve, de Marie-Claire Sandon. Terre Neuve, Terra Nova, és el nom d'una província de Canadà. Es tracta d'una gran roca enmig de l'oceà que es coneix com a roc. No ho has sentit moltes vegades, roc, veritat? Sandon va trobar el poema d'Annick Perrault-Bishop, l'energia latent i el poder en brut que emana precisament des d'allò més profund de les terres escarpades i que està molt present en el poema. La cançó va començar amb terre i va acabar amb neuve, i entre aquestes dues paraules aneu a sentir una carta d'amor que comparteixen Annick i Marie-Claire i que parla també d'aquesta geologia de la Terra Nova i dels seus antics misteris. Terre
He de dir que tenen una pronunciació fantàstica. Alguna cosa té que veure que tinc algunes alumnes per ahí. La següent cançó és Cerf-Volant de Bruno Collet. N'hi ha cançons que no necessiten una presentació, és una cançó que no és per escoltar, és per a sentir. Forma part, molts la conegueu perfectíssimament perquè forma part de la banda sonora de la pel·lícula Licorice i que vam sentir moltíssim així en Espanya. I Cerf-Volant és una milotxa que està anudada a la terra, però que ens deixa pensar en aquesta llibertat, en la nostra infantesa i ens transporta a aquesta emotivitat. Anem a sentir-les. La tercera i última peça que cantaran és una cançó que es diu Stop Mi Emilo, una cançó tradicional macedònia arranjada per Antoni i Tora Tamer. Transmet la bellesa de la quotidianitat en la ciutat macedònia d'Struga i diu així, perquè ells pensen que van a cantar en macedoni, jo vaig a fer la traducció per a saber el que estan cantant. Com m'agradaria tindre una botiga a Struga. Afanya, jove calino, per a seure a la porta han de passar les joves d'Struga, mentre porten aigua amb els cànters de colors brillants.
només agrair-vos a vosaltres per aquest art, aquesta música que ens ha arribat a cor i agrair-vos a vostès la presència així esta vesprada. Espero que hagi sigut una estoneta agradable i res, i que tinguem més moments com este per a compartir música i la passió per la llengua francesa i per altres llengües.